les cases del David, eh? Sí, sí, ja l'he vist el David, David. Sí, ja ho he tant. Juli, Juli. Aleshores, aquí dalt és un lloc que els que fem bicicleta, aquí hi ha un grup de bicicleta, pugem molt sovint, no? I aquí hi ha la Mare de Déu, que és una Immaculada. No és la Mare de Déu de Collserola, sinó que és una Immaculada. Està a la serra de Collserola, però és una Immaculada. I estava aquí com a pedregada, eh? Com a pedregada no, realment a pedregada, amb el vidre trencat i tot això. I dèiem, bueno, això algun dia tenim que arreglar-ho. I bueno, hem esperat, o he esperat que tinguem que celebrar els 70 anys, que per cert, aquí també celebren anys mossèn Joan Humà, que en celebra 53. I després el Toni Manic, que està aquí, que en celebra també 68. 68. El Toni, pels que sou del jazz, és el que ens va portar la cançó del vell matí. I la va ser el primer que la va cantar. Convertir la mar en terra ferma, passaren el riu a peu eixut. Ell és la nostra alegria, ell que sempre governa amb el seu poder. Aclama Déu sobre la terra. És bonic, a mi un dels episodis bonics que m'agraden de la Mare de Déu és quan puja a la muntanya, rep aquell anunci de l'àngel, li diu que serà la mare de Jesús, avui de fet, fins i tot al començament, avui és una missa que celebrem en honor a Maria, la Mare de Déu. Ella que va ser escollida per ser la mare de Jesús, ella que va saber dir que sí a la voluntat de Déu, i ella que va trobar la font de la seva alegria, fins i tot en els moments de tristesa, de patiment i de dolor, al costat de Jesús, va saber dir que sí a la voluntat de Déu. També la nostra vida és un gran exemple per nosaltres. Maria ens ensenya també a dir que sí en tots els moments de la nostra vida. I avui en l'alegria de retrobar-nos, de fer festa, de celebrar la vida també, és un motiu de joia i d'alegria. Com us deia, un dels moments bonics de Maria, que a mi m'agrada contemplar de l'Evangeli, és aquell moment que després de rebre l'anunci de l'àngel, Maria sap que la seva cosina tindrà un fill també, que serà Sant Joan Baptista, i se'n va a la muntanya. Nosaltres també avui hem sortit una mica de la ciutat, ens trobem aquí a la muntanya, i hem acompanyat Maria també en aquest lloc tan bonic, no? Que com ens deia també el pare Peyton, no? Doncs va voler donar aquest lloc una importància també a la Mare de Déu i donar-ho també, com tants llocs d'aquesta serra de Collserola, doncs com homenatge també a la Mare de Déu, de recordar que enmig de la natura és com els llocs més fàcils de poder-nos trobar amb Déu. Un llimoner que com té fruits de color groc i flors de color blanca, com el jazz, no? Esperem que t'agradi i que decideixis un bon lloc allà a Canet. Què posa?
Ué. Ole. Visca el jazz, i visca l'Ignasi. Ignasi, gira. Visca. Amb voluntat ben decidida, la mirada